Aquesta és la filosofia del temps d'aventura i també és una mica la filosofia d'aquest llibre que us presentem. Esport per tothom, on no hi ha ni guanyadors ni molt menys perdedors. El llibre d'aquest any, com veieu, ja ho deia el Jordi, és una mica més petit que l'any passat. Guanyem una mica comoditat a l'hora de portar-lo a la motxilla, a l'hora de portar-lo a la guantera al cotxe, etc. I a més hi ha una altra petita novetat, i és que us trobareu aquest punt de llibre, que molts de vosaltres ja teniu per aquí, un punt de llibre on s'anuncia un premi molt important. Volem premiar una mica la gent que tingui el llibre, que es llegeixi el llibre, i el pròxim mes de setembre anirem a Zermatt, a Suïssa, per fer un reportatge del temps d'aventura i ens portarem uns telespectadors del programa i ens portarem també uns lectors del llibre de racons. L'únic que heu de fer és fer-vos una fotografia, l'envieu una fotografia amb el llibre, una fotografia una mica aventurera, l'envieu a la nostra web i hi haurà el concurs i tindrem aquest premi a Zermatt. Zermatt per mi és el racó, el gran racó d'Europa. És un lloc ideal per fer esports de muntanya, per fer esports a l'aire lliure, al costat de la muntanya més maca del món, que és el Matterhorn, i que suposo que ja coneixeu. Res més, us convido a que participeu en aquest concurs del temps d'aventura, que entreu, aviam si al final anem tots plegats a Zermatt. Us convido també a que llegiu i que feu els racons. Jo l'any passat vaig fer 3 o 4 i la veritat que vaig quedar bastant satisfet. Els racons aquest any són molt més fàcils encara que els de l'any passat. Són racons per fer en família, per fer amb nens, per fer amb amics, per fer amb gent gran. I per últim us convido també a que participeu, a que si us voleu animar a escriure, doncs endavant. És molt fàcil, és aquell recorregut que tingueu, us agradi fer públic, l'únic que heu de fer és posar-vos en contacte amb Puigcerdània, amb el TV3, amb el programa Temps d'Aventura, i ja està. Jo ja sé que la paraula escriure a vegades espanta una mica, però no us ha d'espantar. Em sembla que era l'Oscar Wilde, l'escriptor irlandès, que deia que per escriure només calen 2 coses. Una, tenir alguna cosa a dir, i 2, dir-ho. Ja està. Gràcies.